campanar, de les campanes? Pues con sempre, a tu, si eres una xiqueta que t'agrada algo, estàs enamorat, pues és lo mateix. Si no tens amor a les campanes, no t'apuntes a tocar. Lluiten per salvar la tradició. Ens conten que tot va ser un regal, que de la nit al matí van reprendre l'associació Mestres Campaners. De repente me vaig veure per insaculació convertida en presidenta, ja veus? T'agrada, t'agrada. Sí. Després com la colla ha anat pujant cada volta més, que dels tres que estiguérem, després va vindre el mestre Vicent Mesa, li va passar una cosa, que portava un muntó d'anys ja retirat de les campanes, però l'associació, que de fet és la més antiga de tot el Regne de València, encara li perteneixia a ell i estava encara legalitzada. Què feu? Mos la regalà i a partir d'ahí hem anat pujant com la bromera, gràcies a Déu, mos ha juntat una colla, ens en varà 10, inclús tenim una Leví. Disfrutant de les vistes, ens donen compte d'això. I conta'm un poquet, perquè estem en el campanar i tu m'has contat que n'hi ha uns dibuixos i m'ha fet molta curiositat. Pues dels campaners antics que entre toc i toc, com n'hi ha molt de temps lliure, s'entretenien dibuixant carasetes, dibuixos, així n'hi ha un legionario, un carlista. I el campaner escolta la missa? Home, depèn. Si a lo millor toques pantes de la missa, no, però si tens que tocar per la Sara Déu, tens que estar al tanto de la missa. A més, n'hi havia escoles de campaners en quasi totes les províncies. En l'actualitat ja no en queden quasi i és la gent de l'experiència qui s'encarrega d'ensenyar aquest art. Vaig conèixer a un dels fundadors de l'associació Mestres Campaners i ell és el que ens ensenya, el nostre papi. Descobrim que és una professió costosa. És que tindrà alguna de tècnica perquè una campana que siga menuda te pot agarrar i te pot matar. Tens que tindre una preparació tècnica, força i sobretot tècnica. Però tu sí que podies tocar una campana de 200 quilos perfectament. 200 quilos jo? Sí, en una técnica, claro. Optimista te veig, ¿eh? Sí, hombre, sí. Al principio cuesta. Los primeros días tienes agujetas, eso te lo digo. Pero una vez que te acostumbras, la verdad es que yo tengo mono. O sea, llega un día, digo, yo quiero tocar. Pero tienen cosas maravillosas, como esta. Tienes unas vistas impresionantes de Valencia, únicas, exclusivas, que solo un campanero puede verlas. Es despedim així, repicant les campanes i, com no, convidant a qualsevol a disfrutar d'un ofici com este. Només tens que tindre afició i ganes de passar-te-ho bé els ratets estos aixina entre toc i toc. Qué difícil es vernos. Cada uno tiene un horario. Uno trabaja de tarde, otro de noche, otro siempre viajando. Pero cuando nos juntamos...